El noi de la camisa de quadres és Adam Spiegel. Quan l'Adam era jovenet, vivia fascinat pel rock, l'skate i les bicis, i es va canviar el nom per Spike Jonze, que sonava molt millor. Gairebé per casualitat, els Sonic Youth li van oferir dirigir les escenes de patinatge d'aquest videoclip. A partir d'aquest moment, la relació de Jones amb grups de l'escena alternativa ha estat constant. Tots els videoclips de Spike Jonze tenen una cosa en comú. Són imprevisibles, originals i divertits. El tòpic de grup guaperes amb un descapotable i noies en biquini no té sentit en l'univers d'aquest director. Per exemple, al cèlebre Sabotage, els Beastie Boys passaven de rappers a policies de telesèrie que es posa en un tancar i obrir d'ulls. I què n'hem de dir dels videoclips que ha dirigit per a Fatboy Slim? Fer ballar Christopher Walken té mèrit, però guanyar tots els premis possibles amb un videoclip com Praise You ja no té nom. Com a bon cul inquiet que és, Spike Jonze també ha dirigit un grapat d'anuncis amb l'humor que el caracteritza. També el podeu veure actuant en superproduccions de Hollywood, que uns quants dòlars sempre van bé. Pel que fa a la televisió, Jonze ha estat un dels creadors i descerebrat actor ocasional del programa més bèstia dels darrers anys, Jackass. No intentis imitar-los. En mi despacho hay una puerta diminuta. Da un agujero. Me parece genial. L'únic territori que li quedava per explorar era el cine. El primer assalt va ser l'original i estrany viatge a la ment de l'actor John Malkovich, que no va deixar indiferent ningú. Quiero ser John Malkovich. Empezamos con Charlie Kaufman, calvo feo, gordo, penoso. I ja tenim aquí Adaptation, una pel·lícula tan o més marciana que l'anterior. El famós estil Jones arriba al seu esplendor amb una història a la frontera entre l'absurd i la genialitat absoluta. Geni, farsant, brillant, ridícul? Tu ho decideixes, però Spike Jonze és i serà el noi rebel de l'audiovisual nord-americà. Una garantia de sorpresa i originalitat. I'm not scared. I'm out of here.